Nosaltres no solament hem estat a l'hospital i a més investiguem, sinó que tenim la sort de tenir una activitat que fa 30 anys que l'estem fent, i aquesta activitat doncs, requereix de tenir espais, de tenir una infraestructura, i aleshores doncs, jo destacaria dues coses. La primera, la que més destacaria, és la gent d'aquí, el personal a través del qual hem treballat per poder fer aquestes activitats. Ha estat una cosa molt fàcil gràcies al personal. Són gent amb la qual no solament es resolen els problemes professionals, sinó que a més és una delícia el tracte, no? I per altra banda, l'estructura, la infraestructura que trobes aquí, no? Trobes un edifici impecable, modernista, amb un caliu que difícilment el trobes a altres llocs, i tot això doncs, a l'hora de culminar una activitat que prepares amb tant de carinyo, doncs tot això t'ho fa molt fàcil.